Comencem per nosaltres. Quines són les nostres principals vedades com a usuaris en xarxa a l'hora d'estar més o menys protegits? Què han detectat? Bé, el que hem detectat, en primer lloc, és que vivim en plena revolució digital. Les tecnologies digitals ho estan impregnant tot, internet està en el nostre dia a dia, comprem a la xarxa, ens comuniquem, i, per tant, de la mateixa manera que quan van aparèixer els cotxes vam haver d'aprendre a conduir, i també vam haver d'aprendre que ens havíem d'acordar el cinturó, a no córrer massa per determinades carreteres, a posar-nos el casc, doncs això mateix ho hem de fer ara a internet. Hem d'aprendre a conduir a internet. I per fer-ho... Quins accidents estem tenint? Quins són els principals accidents? Doncs mira, hem de, per exemple, ser molt curosos amb les dades que posem a internet. I, per tant, també ser molt curosos a l'hora de les nostres contrasenyes, doncs canviar-les habitualment, posar contrasenyes diferents en funció d'aquell servei, si és més o menys important, utilitzar contrasenyes més llargues, amb números, no posar el teu nom de contrasenya. Aquest seria, per exemple, un primer hàbit cibersaludable. Protegir-nos en l'àmbit, diguéssim, de l'accés a la informació. Som molt deixats en aquest sentit? És a dir, han detectat molts 1, 2, 3, 4, per entendre'ns? Home, Déu-n'hi-do. Sí? La gent acostuma a posar contrasenyes molt senzilles, que se'n recordi fàcilment, evidentment, però es poden buscar mecanismes per poder, diguéssim, posar una mica més difícil. Però hi ha també altres pràctiques que hauríem de vigilar. Per exemple, sé que ara els joves avui tots van buscant com bojos els wifis oberts. Caçadors de wifi. Per no gastar dades. Un nou programa del Departament de Nous Formats d'aquesta casa, caçadors de wifi. Doncs per no gastar dades van buscant wifis. Doncs bé, hem de també distingir entre els wifis oberts i gratuïts dels wifis que són, diguéssim, allò tancats i protegits. Un wifi obert, gratuït, hem de procurar, quan hi estem connectats, per exemple, no connectar-nos al banc, no fer compres online, no posar-hi determinades dades que, diguéssim, no sabem qui hi ha darrere d'aquell wifi, que, per tant, aquelles dades podrien ser capturades i utilitzades per cometre, per exemple, un frau digital. Perquè el nivell... Una cosa és les nostres vedades i l'altra, quins són els principals fraus en xarxa, que entenc que aquesta enquesta també anava d'això. Amb això, a quines conclusions arriben? Bueno, hi ha de tot tipus, des de capturar dades per utilitzar-les després per motius diversos, per enviar-nos campanyes, per enviar-nos informació comercial, etc. Això potser seria el menys problemàtic, tot i que és molest rebre determinats spam, per dir-ho així després, que és correu brossa, perquè ens entenguem. O també després hi ha coses més serioses com que utilitzin les nostres dades bancàries per després fer compres online que després tu has de demostrar que no has fet, per posar alguns exemples. O també quan ens segresten informació, en el sentit que entren al nostre ordinador perquè els hi hem donat accés, perquè tenen la nostra contrasenya, i el que fan és ràpidament encriptar part d'informació del nostre disc dur i demanar-los un rescat. Bé, això són algunes de les pràctiques que ens poden passar i, per tant, per ajudar a la ciutadania a protegir-se davant d'aquestes eventualitats, doncs hem fet aquesta campanya. Vostè ara parlava de les compres online, que és veritat que cada vegada són més freqüents, comprar a través de la xarxa. Ara ens apropem a una iniciativa comercial mundial, global, com és el Black Friday, que segurament això aquell dia anirà a més. Per la compra per internet, conseller, quins són els consells bàsics? Bé, primer, no refiar-nos de vegades dels links que ens arriben. Quan ens envien un correu electrònic amb un link d'una oferta, intentar sempre agafar l'adreça d'aquell comerç i buscar-ho tu, no a través d'un link que t'arribi, sinó teclejar tu l'adreça i assegurar-te que estàs a la botiga oficial de la venda d'aquell producte. Perquè a vegades es suplanten aquestes identitats i van només amb la línia d'agafar la teva informació i després no acabes podent comprar res, senzillament t'han agafat les dades. Per tant, aquesta seria una pràctica que hauríem de vigilar. Després també hauríem de, igual que he explicat, que ens hem d'acordar el cinturó i hem de... També, al final, en el món físic, quan vas en cotxe, al final hi ha accidents, és inevitable. I, per tant, per això tenim una assegurança. L'assegurança ens cobreix per quan tenim una fatalitat. Doncs a internet hem de fer el mateix. També hem de tenir la nostra assegurança, que és fer backups de la nostra informació, fer còpies de seguretat. Perquè malgrat que prenguem moltes mesures, també ens pot passar que algun cop ens enganxi despistats o tinguem la mala sort que ens entri algun virus o tinguem algun problema i, per tant, tenir un backup, tenir una còpia de seguretat de la teva informació,
t'ajudarà, per dir-ho així, a no perdre un dels grans valors que avui tenim, que és tenir les nostres dades i no perdre-les, no? En aquesta enquesta també es detectava que les persones entre 65 i 75 anys no canvien mai les seves contrasenyes. És una enquesta que també els ha servit per constatar la bretxa o l'esquerda digital. És només un tema d'edat o hi ha més factors? Jo m'agradaria, ja sé que en aquest cas concret ha aparegut aquesta dada, però la gent gran, Déu-n'hi-do, lo ben preparada que està cada cop més amb el tema d'internet. A vegades volem pensar que la gent gran no està preparada ni capacitada i que no d'això, i Déu-n'hi-do, en aquests darrers anys, com estan sent usuaris intensius d'internet, com cada cop més utilitzen la xarxa i van a cursos i s'interessen per la temàtica. Vull dir que no és només ja, diguéssim, un tema de joves, sinó que jo m'atreveria a dir que avui en dia tenim també la gent gran cada cop més preparada. Clar, algú pot pensar, molt bé, el conseller ens dona totes aquestes consells o el seu departament d'hàbits cibersaludables, però després veiem grans casos d'espionatges als governs que queda tot al descobert, tots els casos Wikileaks, per entendre'ns, o empreses, grans empreses, Twitter, WhatsApp, Facebook, que de cop queden al descobert també totes les seves dades. És a dir, per més que nosaltres fem, hi ha un punt d'incontrolable i un punt que estem a la intempèrie, segons com. La ciberseguretat 100% no existeix, com tampoc existeix la seguretat 100%. El que hem de fer és posar-ho molt difícil. Hem d'intentar posar tots els instruments que estiguin al nostre abast per poder, d'alguna manera o altra, mitigar al màxim els efectes de qualsevol el frau digital, però també dels ciberatacs. En aquest sentit, el Govern de Catalunya, la passada legislatura, va aprovar una llei de creació de l'Agència de Ciberseguretat, la va aprovar el Govern, la va aprovar el Parlament de Catalunya amb un molt ampli consens, pràcticament tots els partits polítics li van donar suport, i malauradament aquesta agència ara està suspesa al Tribunal Constitucional, perquè el Partit Popular hi va presentar un recurs d'inconstitucionalitat. És un dels recursos que estaria en tràmit de retirar en aquests moments? És un d'aquests recursos que hem demanat que no té cap sentit, perquè cada minut que aquesta agència està suspesa és un minut més que som més vulnerables a possibles ciberatacs. Per tant, si el que vol el govern del PSOE, tenint en compte que, a més, el PSC aquí va donar suport en aquesta llei de crear, és fer vulnerables els nostres sistemes d'informació, fer vulnerables els nostres hospitals, fer vulnerables tot allò que està connectat a la xarxa avui en dia a Catalunya, evidentment mantindran aquesta llei al TC. Si volen que realment els nostres hospitals puguin funcionar sense els perills que això representa, perquè, per posar un exemple, al Regne Unit ara fa un any van patir un ciberatac en el seu sistema de salut que va deixar els hospitals una setmana sense poder funcionar. N'han parlat? No sé si això li toca a la ministra Batet, per entendre'ns? Va ser el segon punt de l'ordre del dia que vaig posar sobre la taula en la reunió bilateral amb la ministra Batet. He de dir que ella va ser receptiva en aquest tema i que, evidentment, és un dels temes que estan estudiant en aquest sentit, però de moment només hem tingut paraules i no fets. I amb el tema de les pagues dels funcionaris, com estan les coses? Ja m'ho he imaginat. Miri, m'acabo de saltar el guió i anem directament aquí. Li dic perquè Comissions i la UGT han anunciat una vaga general, són més de 250.000 treballadors de la Generalitat. Dimecres 12 de desembre exigeixen el retorn abans d'acabar l'any de com a mínim el 10% de la paga de l'any 13, un calendari de retorn durant els propers 2 anys de les pagues del 13 i del 14 i també de tots els drets retirats dels darrers anys. De fet, aquest és un acord subscrit per l'anterior govern de la Generalitat. Per tant, conseller, per què no es compleix el que es va subscriure? Bé, nosaltres hem fet, aquest govern i jo personalment, hem fet nostres aquesta reivindicació del retorn de les pagues. Nosaltres, en tot moment, el que diem és que volem pagar. Volem pagar. El que passa és que per poder-ho fer tenim una sèrie d'impediments. Un d'ells, per exemple, és l'impediment que ens posa l'Estat a través de la Llei General de Pressupostos en la seva disposició addicional 41, en la qual no ens permet utilitzar recursos propis de la Generalitat per poder pagar pagues del 13 al 14. Per tant, hem demanat al govern de l'Estat, sisplau, exempcioni o derogui aquest article de la Llei General de Pressupostos perquè llavors nosaltres podríem fer efectiu aquest pagament. No és un problema en cap cas ni que no puguem pagar ni que no vulguem pagar. Però això ja ho sabien quan van quedar amb la funció pública que els hi pagarien. Sí, però també ens pensàvem que el nou govern de Pedro Sánchez, un govern socialista, un govern que suposadament vetlla
pels drets dels treballadors seria receptiu a una mesura que, a més, va portar a terme el Partit Popular. Doncs bé, de moment només hem tingut un cop de porta per part tant de la ministra com també per part del Partit Socialista i del PSC, que aquí ens apreten amb aquest tema i, clar, és com si a un li demanen o li lliguen els peus i li diuen que després va a poc, no? O camina a poc. Doncs, home, les dues coses a la vegada no poden ser. Per tant, demanem també una certa responsabilitat en el Partit Socialista en aquest tema, perquè estem parlant dels drets dels treballadors i sobre els quals nosaltres, evidentment, tenim un compromís per poder retornar aquestes pagues. Clar, la seva proposta va ser la tornada d'aquestes pagues en un període de 8 anys. I els funcionaris i els sindicats ho veuen com una presa de pèl, conseller. Bé, és una primera proposta. Nosaltres, la paga del 12, que ja es va tornar, la vam tornar en 4 anys. Ara s'han de tornar 2 pagues, que és la del 13 al 14, i la primera proposta, que és veritat que hem posat de calendarització pel retorn d'aquestes pagues, era en 8 anys. El que vam fer va ser anar en aquesta negociació amb una primera proposta i el que demanem als sindicats és que tornin a seure's a la taula de negociació per poder continuar negociant una millora d'aquesta proposta. Nosaltres estem oberts a parlar-ne, però també demanaríem, en aquest cas, als sindicats, que ens ajudin a fer la pressió necessària en el Partit Socialista i en el govern del Pedro Sánchez, perquè si no s'excepciona en la Llei General de Pressupostos aquesta disposició addicional 41, és que qualsevol acord al que arribem no es podrà fer efectiu. Per tant, és molt important també que aquí siguem més actors a fer pressió sobre el govern de Madrid. Llei General de Pressupostos ja veurem si n'hi haurà. Bé, si no n'hi ha, el que poden fer-ho és via modificació. Per tant, és un tema de voluntat política. Per tant, és un clam, diguéssim, a favor d'ajudar els nostres funcionaris i treballadors públics a que puguin, diguéssim, recuperar aquestes pagues que, insisteixo, no ho ha de pagar Madrid, això, ho paguem nosaltres. Senzillament demanem que ens deixin pagar. Conseller, al marge d'aquesta vaga del dia 12, que és la vaga grossa dels treballadors, dels funcionaris de la Generalitat, és veritat que en els propers 20 dies hi ha un munt de mobilitzacions per sectors. Avui mateix hi ha uns Mossos esperant el conseller Buch a les portes del seu departament. Ho dic perquè, en general, i entenc que això a les reunions dels Consells de Govern dels dimarts entenc que està sobre la taula, quina resposta pensa donar el govern català a aquests 20 dies de mobilitzacions de tot el sector públic, del gran sector públic de Catalunya? Bé, en primer lloc, comprensió absoluta amb els treballadors de la Generalitat, perquè venim d'una doble etapa molt dura. Primer la de les retallades en el seu moment i després amb l'etapa del 155. Per tant, nosaltres el primer que diem és absoluta comprensió amb les demandes que fan els treballadors i, en la mesura que vagi sent possible, anar donant resposta. Posaré alguns exemples. Nosaltres, des de la funció pública, hem arribat ja, en aquests primers mesos de govern, a un total de gairebé 6 acords amb els sindicats, que a més vam signar, estan signats, per anar retornant aquests drets laborals, des de l'augment de les retribucions, com també el tema de les incapacitats temporals. Per tant, estem demostrant que tenim voluntat d'arribar a acords. Una altra cosa és que hi hagi determinats temes que siguin més difícils de resoldre, o alguns d'ells, com el tema de les pagues, en aquest cas concret, que impliquin que una altra administració s'impliqui, perquè si no ens obligaria a nosaltres a desobeir, per dir-ho així. Clar, ho dic perquè els sindicats també diuen, escolti'm, és l'única comunitat autònoma que no ha fet el retorn d'aquestes pagues. Això no és veritat. Això s'utilitza com a argument i no és veritat. Andalusia tampoc ho ha retornat. Per tant, no som els únics, també hi ha alguna altra comunitat que també té que retornar una part. Normalment són les comunitats que tenen més competències, que tenen més despesa pública perquè tenim més serveis, i per tant la llei d'estabilitat pressupostària que va aplicar el senyor Montoro, que la va aplicar igual per tothom, resulta que després hi ha comunitats que fem un esforç molt més gran, però el que és dramàtic és que nosaltres, Catalunya, que generem prou riquesa i tenim prous ingressos perquè no haguéssim de patir ni problemes en el sector públic, ni problemes de finançament per ajudar els nostres centres tecnològics, ni molts altres problemes, diguéssim, financers, resulta que el dèficit fiscal que patim i que pateix la Generalitat de Catalunya, que tots sabem que està calculat de mil i una maneres, ens porti a ser, diguéssim, una de les comunitats, un dels territoris,
on tinguem aquestes problemàtiques. Per tant, aquest és un tema que cal resoldre d'arrel i per això, en el seu moment, quan aquest país va plantejar un referèndum d'autodeterminació, també era, en altres maneres, era per resoldre el problema endèmic del dèficit fiscal que té Catalunya amb l'Estat. Conseller, vostè en la legislatura passada era secretari de Telecomunicacions i Ciberseguretat. En aquesta qualitat, per entendre'ns, va plantar el rei Felip VI en el Mobile de l'any passat i crec que va ser notícia per part seva. Li dic perquè d'aquí 2 dies ens trobarem en un altre Mobile. Quina serà la política del govern català quan el rei, que entenc que tornarà a venir a inaugurar el Congrés? El president Torra ha sigut molt clar amb la seva, diguéssim, manifestació solemne sobre el tema de la monarquia. Nosaltres no convidarem ni assistirem a cap acte que organitzi la monarquia. La monarquia ha de fer una reflexió sobre el seu paper que va jugar durant l'1 d'octubre, de com va donar el vistiplau a que els catalans fóssim apallissats per la policia. Va ser el rei de la por ellos i, per tant, no hem vist cap manifestació pública de Felip VI en la línia de penediment, ni de demanar perdó, ni tan sols fer una reflexió al respecte. Per tant, el rei ha perdut la credibilitat a Catalunya i, per tant, nosaltres, en aquest sentit, d'acord amb el que ja va dir el president, actuarem. L'any passat va ser un any especial, perquè jo llavors estàvem sota el 155, en el cas del Mobile. En aquell moment, el Mobile, l'acte que es feia de l'inici del Mobile, amb aquest sopar on hi van moltes autoritats del món i també empreses importants, és un sopar que tradicionalment l'obria l'alcaldessa de Barcelona, el president de la Generalitat feia un discurs solemne i tancava el rei. L'any passat resulta que qui feia el discurs en nom de la Generalitat era un ministre, de fet una ministra, la senyora Soraya Sáenz de Santamaría. Com comprendrà vostè, en un sopar on jo com a secretari de Telecomunicacions, com el màxim responsable del Mobile, anar a un sopar on qui farà el discurs en nom de la Generalitat és la ministra del 155, doncs és evident que vaig declinar. Em semblava vergonyós que això, diguéssim, estigués passant i, per tant, aquest any esperem que, evidentment, el president de la Generalitat pugui tornar en aquest sopar i, per tant, ocupar l'espai que pertoca. Per tant, si es recupera el protocol que no és el del 155, la Generalitat hi participarà amb normalitat. El que no anirem és a fer ni allò que en diuen ni besamanos ni cap, diguéssim, acte estrafolari de reverència a la monarquia, però no deixarem d'anar en aquells actes importants que es fan al nostre país i que tenen la importància que té, en aquest cas, el Mobile World Congress, que és l'esdeveniment tecnològic més important del món i l'esdeveniment de negocis més important del món en aquests moments. Hi ha risc que deixi de ser a Barcelona quan caduqui l'actual contracte? En cap cas. Mira, vam tenir patronat ara la setmana passada i els dirigents de la GSMA, que són els organitzadors també del Mobile, estan encantats com estan les coses i tenim contracte fins al 2023, per tant, la nostra voluntat és que així sigui. Conseller, justament, com que vostè era secretari de Telecomunicacions i Ciberseguretat i Societat de la Generalitat i de la seva secretaria penjava el CETITI, aquest Centre de Telecomunicacions i Tecnologia de la Informació. Ho dic perquè aquestes últimes setmanes ha estat notícia que aquesta persona, Manuel Murillo, que volia atemptar contra Pedro Sánchez, o que sembla que volia atemptar contra Pedro Sánchez, havia treballat puntualment, just em sembla que a les eleccions del 21 de desembre, com a vigilant de seguretat en el CETITI. Realment saben si aquesta persona ha pogut extreure alguna informació vital del CETITI? S'ha publicat que potser havia capturat imatges? Què en saben de què hi van a fer, més enllà d'una feina? Bé, aquest senyor treballa per una empresa privada de seguretat. Aquesta empresa presta un servei en el CETITI d'accés a l'àmbit de la seguretat física. És veritat que llavors, puntualment, es demanen reforços quan hi ha eleccions o per a altres esdeveniments, es demanen reforços de personal per tal de cobrir, diguéssim, més hores i també més zones del recinte. I, concretament, aquest senyor és veritat que va participar en aquest reforç puntual el 21 de desembre i en algun altre moment. I ara els Mossos estan investigant exactament si
va fer alguna actuació que no era, diguéssim, o no li corresponia com a vigilant de seguretat i, per tant, està sota investigació. Per tant, permeteu-me que no reveli més informació que la que en aquests moments estaran fent o està donant a terme Mossos d'Esquadra. El que sí, evidentment, és que si s'acaba demostrant que aquí va haver una actuació sospitosa en algun sentit, primer, nosaltres ja hem obert també un expedient d'informació a l'empresa, en aquest cas, per aquesta persona en concret, però també revisarem els edificis sensibles de la Generalitat que estan sent vigilats no per Mossos, sinó per empreses de seguretat, si hem de fer algun canvi en algun d'aquests edificis, i en concret, per tant, en el CETITI. És a dir, una revisió de protocol de a qui se li externalitza la vigilància? Per exemple, si hi han d'haver-hi també o ha d'estar vigilat per Mossos d'Esquadra en lloc o complementat per vigilància de Mossos d'Esquadra i no només, diguéssim, per una empresa de seguretat. I en aquest cas el CETITI seria un candidat, un tipus d'instal·lació que seria candidat a aquest tipus de vigilància més pròpia, entenc, no? Ho seria, sí, ho seria. Conseller Puigneró, gràcies per passar pels matins amb un munt de qüestions sobre la taula, començant per les polítiques digitals i acabant per aquesta vaga del 12 de desembre que haurem de seguir. Alguna possibilitat veu que s'acabi desconvocant aquesta vaga? Hi ha marge de negociació? Nosaltres estem asseguts a la taula. El que volem és que els sindicats tornin a la taula de negociació i el que volem és, nosaltres volem pagar. Volem fer aquest retorn d'aquestes pagues i estem disposats a millorar la primera proposta que hem posat sobre la taula. Veurem si s'hi arriba a temps o no. Gràcies i bon dia. Molt bé.